aquest any tornem a fer un any més la nostra festa major, la festa major del Coll. Agrair sobretot tota la participació de l'organització de tants i tants veïns i associacions que cada any són més i esperem cada any, o sigui, els anys propers encara ser més, perquè el que pretenem sobretot des d'aquesta comissió que estem creant de festa major és que sigui una festa major per tots els veïns, que tothom s'hi senti a gust, sigui un espai de trobada tant per petits com per grans, com per joves com per adults. Agrair també sobretot la participació d'avui de l'espai de gent gran del centre cívic, que ens està preparant aquí una magnífica botifarrada. Molt, molt, molt bona feina. I res més, no sé, presentar-vos també la pregonera, que és avui la protagonista d'avui, que és la Conxa, que és, bueno, és veïna del barri, és activista, molt implicada en moltes activitats que es fan al barri, sobretot el Dia de la Dona, si no m'equivoco, i bueno, està a les comunicadores del Coll, bueno, participa molt activament en moltes coses i bueno, esperem que ho segueixi fent per molt temps. I res més, doncs, us deixem amb el pregó. Fa 35 anys que visc a la frontera entre el Coll i Penitents. Llavors no hi havia metro. Per desplaçar-se només teníem el 28 o el 27 a l'altre costat. La meva mare em va dir que m'anava a viure donde Dios perdió el gorro. Per anar al súper havia de baixar primer i després, carregada amb les bosses, fer una bona pujadeta. Ja sabeu de què us parlo, oi? En aquell moment era mare treballadora i estudiant per majors de 25 anys, tota l'hora. I més tard, fent de professora de secundària, no tenia temps per treballar a nivell veïnal com ho havia fet abans. El meu primer contacte amb entitats del barri va ser interposat, a través del meu fill, al voltant de l'any 2000, en parlar de la Reina d'Àfrica, que era un lloc de trobada de gent jove del barri, veïns descontents amb com anava la desfeta de Vallcarca, i on els que, com el meu fill, eren músics i van poder fer les seves primeres actuacions. Més tard, vaig anar-hi personalment, quan la Marta Saleta va presentar el seu documental sobre el que estava passant al barri i com ho vivia el seu veïnat. Des d'aquí, un homenatge per a la Reina d'Àfrica. Així doncs, em vaig perdre les lluites veïnals, encapçalades per l'Associació de Veïns i Veïnes del Coll Vallcarca, per aconseguir amb èxit semàfors, autobusos, aquest parc on estem avui, la seva piscina, que vaig gaudir de valent amb el meu fill, la urbanització de la plaça Grau Miró, el carrer Francesc Tarafa, les escales mecàniques i, finalment, més tard, el metro. Segur que em deixo coses. Des d'aquí, un homenatge a totes les lluites veïnals, passades, presents i futures. No sóc periodista, però sí una comunicadora. Des dels 18 anys vaig participar en la premsa dels barris, que és la que ens obre una finestra comunicativa a les dones i al veïnat. A Gràcia, a la revista Vila de Gràcia, Carrer Gran, l'Independent, la ràdio, butlletins d'entitats, el blog de Comunicadores amb Gràcia, el blog de Dones del Coll i el Coll 2.0. També a Graciamont Televisió, on quatre companyes del Coll formaren part del nucli que posà en marxa el canal Dones, tot aprenent a gravar, i la Maria Rosa Ureña a editar. Des d'aquí, un homenatge als mitjans de comunicació de proximitat. Fa 13 anys vaig començar amb la Marta Saleta el programa Ones de Dones a Radio Gràcia. Allò era un bullidor de gent i d'entitats. Llavors vaig conèixer la Maria Rosa Ureña, que portava la vocalia de dones de l'Associació de Veïns i Veïnes. Una trobada fructífera que ens va fer treballar plegades i donar pas que Comunicadores amb Gràcia féssim un taller a l'associació, que el grupet format fes de consell de redacció de la revista La Força de les Dones, que ja sortia amb anterioritat, i d'aquí a fer el pas de formar el grup de Comunicadores del Coll i passar a mantenir el blog de Dones del Coll.
Des d'aquí, un homenatge a totes les dones que han passat per Ones de Dones, per l'associació i pel grup de comunicadores. Els estudis de Ràdio Gràcia són a l'edifici del centre cívic al Coll la Bruguera. Un dia em vaig trobar un xicot entranyable que es va dirigir a mi amb interès per saber què feia i per oferir-me possibilitats de treballar conjuntament. Totes sabeu de qui parlo. Així, amb les companyes del centre cívic, començar a caminar la comissió del 8 de març, que aquest any va celebrar el seu 11è cicle d'activitats feministes. Aquests darrers 3 anys hem treballat en col·laboració amb la comissió de joves del Coll i amb el grup d'estudis del Coll Vallcarca, i aquest any s'hi afegí l'Esplai Sant Jordi. Des d'aquí, un homenatge a les dones que han participat durant aquests anys, per la Comissió de Joves, el Grup d'Estudis i l'Esplai, pel treball intergeneracional. Fa 2 anys, des de comunicadores vam apuntar-nos a participar en la Comissió d'Urbanisme i Comerç de la Taula Comunitària del Coll. Allà hem conegut més a prop la gent de les AMPAs, de les 5 escoles del barri, la cooperativa de consum crític Les Trementinaires i d'altres veïnes. Crec que estem treballant força bé, intentant avançar cap a un model de barri més tranquil, més amable, més verd, més sostenible, amb un aire més net. Des d'aquí, un homenatge per a totes aquelles persones que s'estimen el seu barri i volen posar-hi el seu granet de sorra per tenir-ne cura. Les entitats i els equipaments, com el centre cívic i les escoles, són el cor que fa bategar el barri. Ja hi he parlat d'algunes, però cal recordar que tenim unes quantes més. La Malèfica, els nostres diables i diableses particulars. El Cau, Jaume I. La Coral, els casals infantil i de joves. El grup de la gent gran. L'Albert, que ens ofereix espais i activitats. Amalgama, el nostre poliesportiu. Espero no deixar-me'n cap. Des d'aquí, un homenatge a totes elles i encoratjar el veïnat a participar-hi, estimar i conviure amb les persones que tenim al nostre entorn i treballar-hi plegats. Hem de deixar clar que defensem la nostra identitat, que som un barri petit i costerut, un barri de muntanya. Som el barri de la Bruguera i els Dibuixants. Som un barri que defensa la memòria de les seves dones i homes. Som un barri que vol posar la vida de les persones com a centre de la nostra organització social. Som un barri que defensa el medi ambient. Som un barri que defensa els drets de les dones i lliure d'agressions sexistes. Vull felicitar totes les persones que han col·laborat que aquesta festa que celebrem avui, el seu inici, sigui unitària, intergeneracional, cultural i molt, molt divertida, la millor del món mundial. I ara el que toca és gaudir-la a fons. Visca la Festa Major del Coll! Moltes gràcies per aquest fantàstic favor, molt maco, la veritat. Res més, només agrair-vos a tots que heu vingut avui, que esperem que vingueu a totes les activitats que anem fent, que si no teniu el programa el podeu trobar a la barra, el llibret amb tota la programació. Agrair a tots els veïns, veïnes, també als consellers de districte que han pujat fins aquí dalt a gaudir del pregó i a veure si també es queden després. I res més, doncs que comenci la Festa Major.